Josep Bertran i Musitu, nascut el 1875, era fill d'una família aristocràtica barcelonina. El seu pare, Felip Bertran, era un reconegut jurista i polític conservador, i el seu avi, Josep Bertran i Ros, havia estat alcalde de Barcelona i rector de la Universitat de Barcelona. Josep Bertran i Musitu es va casar amb Maria Cristina Güell, filla del comte Güell, una de les cases familiars més influents de tot l'Estat durant els segles XIX i XX. Josep Bertran construïa així un llinatge familiar encara més potent. Josep Bertran, seguint la mateixa línia familiar, va esdevenir advocat i polític conservador, sent un dels fundadors de la Lliga Regionalista i un dels col·laboradors més fidels de Francesc Cambó, president d'aquest partit conservador. A Josep Bertran li va tocar viure un context polític i social de grans tensions, les quals van esdevenir amb greus conflictes bèl·lics de ressò internacional. Els anys previs a la dictadura del general Primo de Rivera, Josep Bertran va ser un dels organitzadors del pistolarisme. El pistolarisme va ser un moviment que feia actes molt violents en contra de les classes treballadores del moviment obrer. Posteriorment, quan va començar la dictadura del general Primo de Rivera, l'any 1923, Josep Bertran es va retirar temporalment de la política i quan ja va començar la Segona República Espanyola, l'any 1931, es va retirar de forma definitiva. L'any 1936 va esclatar la Guerra Civil Espanyola i Josep Bertran es va exiliar a França. I és aquí on la seva figura va començar a agafar un gran renom. El general Francisco Franco, l'organitzador del cop d'estat contra la Segona República Espanyola, el va destinar a Alemanya, on els serveis secrets alemanys el van entrenar amb tècniques d'espionatge. Al tornar, Josep Bertran va ser l'encarregat d'organitzar un servei d'informació anomenat Servicio de Información Político-Militar de les tropes del general Franco i juntament amb el general Mola va organitzar el Servei d'Informació del nord d'Espanya, que va ser fonamental pel transcurs de la Guerra Civil. Un cop acabada la Guerra Civil Espanyola, Josep Bertran va retornar a Barcelona i pel seu valuós paper en el bàndol franquista, probablement sent el català més influent de la guerra, va ser designat president de diverses empreses importants de tot l'Estat, entre elles la cimentera Aslan, encarregada de la reconstrucció de moltes infraestructures i també encarregada de construir els pantans. Així doncs, Josep Bertran es va convertir en una de les persones més riques i influents de Barcelona. L'any 1958, Josep Bertran va morir a causa d'un accident domèstic i va ser enterrat en el Panteó Familiar, una de les obres més importants al cementiri perquè està feta pel reconegut escultor Frederic Marès. Frederic Marès també va ser un gran col·leccionista i també va destacar per la seva feina com a docent. Frederic Marès, amb aquest magnífic panteó, va tenir la gran idea de construir un banc obert on els familiars poden entrar, seure i recordar així la memòria dels seus difunts.